Benvinguts a un nou vídeo. Em dic Dan Sunyer, tinc 21 anys i vaig aconseguir deixar la marihuana. I aquests dies estic posant al dia a la meva audiència els que puguin tindre aquest problema per poder-lo aconseguir d'arrel. I això no és un vídeo per agafar visites, no és un vídeo editat, podria ser perfectament un podcast. Tinc el micròfon que tinc a la samarreta i bueno, és un avantatge molt gran perquè ara puc fer el que sigui mentre puc estar fent aquest vídeo podcast. Estic aquí a casa barnissant aquest moble de la cuina i és molt loco perquè realment vull que escoltis aquest missatge com algo que et pot ajudar, com una persona que tinguis la certesa de que no tornarà a fumar ni a beure, perquè no fallo a la meva paraula. Porto 2 mesos, vaig deixar l'alcohol el 18 de setembre i estem a 2 o 3 de desembre ara mateix. No m'ho preguntis, diria que 3 de desembre. Fa realment poc, però és ferma la decisió. I et vull vindre a explicar el que passa pel meu cap. I és que jo silencio... O sigui, he fet un canvi brutal de mentalitat i la solució és la mentalitat exitosa, la mentalitat d'èxit. Segurament has tingut vivències a la vida que et fan veure que la vida és difícil, que la vida és injusta, que la vida és difícil, no? Veure com que t'ha fet castigar. Pots agafar dues mentalitats, la mentalitat víctima o la mentalitat de responsabilitat. I de fet vull guiar a les persones, jo. I hauré de crear l'habilitat de comunicar, de saber connectar amb tu i poder-te ajudar des d'un punt molt, molt inicial, perquè així és com he estat jo, i precisament fa un any. Dic que vaig deixar la marihuana, però fa un any em va agafar una dependència brutal i jo ja em vaig donar compte. I l'única solució que he trobat, saps quina ha sigut? La mentalitat d'èxit. I el que comenta la mentalitat d'èxit és bàsicament el donar-ho tot cada dia. I és complicat, perquè tu pots pensar que ho faràs així, això, d'una manera, de l'altra, i quan et poses a la pista de joc, veus que res és com has pensat que seria. Que hi ha uns temps i que els dies es fan... Sí, són ràpids, però a vegades es fan llargs, saps? I quan fumes perds la fe i tires cap a la gratitud ràpida. Però saps que en el fons no estàs enfocant-te cap a tot allò que vols, perquè sí, tots tenim tot el que volem al cap. Tots tenim el que volem al cap. Però són pocs els que estem fent tots els esforços partint des d'un punt tan inicial com un pis, una família normal, problemes a casa, diguéssim, inclús autosugestió molt contaminada. O sigui, jo vull parlar amb gent que estigui en un punt on es pensi que no val res, perquè tu t'ho comences a creure.
quan no veus res al teu voltant que et sustenti, tu te'n vas a la merda amb els pensaments i amb allò que et dius tu mateix. I això és cavar més fons encara. I el que hem de tallar és això d'arrel. Que tu et segueixis parlant malament és el principal. I saps què? Que això no ho tindràs en compte. Perquè ho deus tindre ja com a hàbit. Ja ho deus tindre com a hàbit. Llavors és fundamental que et llegeixis El poder de los hábitos. I analitzis quins hàbits tenim, perquè tenim més de 50 hàbits que no ens donem ni compte de què tenim. Vale? Això és el que em va petar la ment aquell llibre, perquè tenim hàbits que no sabem què són els nostres hàbits. I jo ara et dic, tu t'estàs parlant malament i segurament no et donis ni compte de com t'estàs parlant. O sigui, és algo que m'ha costat a mi molt entendre i tinc moments... O sigui, ho estic canviant per complet i ara el meu diàleg intern està sent brutal. Està sent brutal, perquè si no estaria ara mateix fent un 2x1 o barnissant mentre et parlo de mentalitat i que m'ha fet estar tranquil, sent jove, estant tranquil, estic barnissant i arreglant la casa i fent feines dures. Fent feines dures. Soc cambrer, però saps què? Que t'has de veure exitós. Per aconseguir tallar la mala autosugestió, tu t'has de posar al cap lo difícil que és. Per què? Per què és difícil? Cabron, estem a Espanya, està normalitzat, tio. Quan sortim al carrer està normalitzat veure el punyetero del poble pillant-la des de primera hora, saps? I això és el més lluny que està de la meva mentalitat actual. O sigui, jo ara em semblo un extraterrestre, ¿vale? Perquè no miro... O sigui, bro, que no m'entre ni pensaments negatius ni persones negatives. Per mi això és el major èxit que he tingut mai, tio. Eliminar tant ha sigut lo complicat. I com no em sentiré exitós si tinc les circumstàncies perfectes per l'èxit? Si ja les tinc alineades, ja he fet tot això. O sigui, ara què em queda? Editar millor, parlar millor, crear més contingut, fer més feina, deixar la casa millor per sentir-me millor i vibrar encara més alt. És que és molt fàcil, tio. Però t'has de donar compte de que el poc que facis ja serà molt. Jo m'estic donant compte de lo que tinc estant aquí al terra barnissant i amb tot l'entorn eliminat. Perquè tot això és el que em guanya. El que he restat és el que em suma. Saps? Normalment només sobren coses. Pensaments, persones, notícies... Sobren. Quan realment has integrat la mentalitat d'èxit. Quan realment has integrat la mentalitat d'èxit. Perquè és la puta única. Allà fora tothom va de víctima, tio. Però en canvi, quan només escoltes a persones d'èxit, només veuen els problemes com oportunitats i és l'única mentalitat que et farà estar tranquil, a part sense vair res i amb aquella sensació d'estar al camí i de que tot està bé, tant si surt malament com si surt bé. Perquè si surt malament només aprens. I si surt bé estàs aconseguint tot el que vols. Vale? I has de saber que només sobren coses i que si ho tens implantat, si tu tens alguna cosa implantat al teu cap, ho faràs si estàs disposat. Però el que no has de tindre és la pressa. I has d'entendre que tot té un procés. Vale? Pues m'ha agradat bastant aquest vídeo i m'agradarà, per exemple, quan he tret el tema de mentalitat víctima, aquest es dirà la mentalitat d'èxit és la solució. Si s'arriba a penjar, perquè últimament ahir vaig fer un vídeo de mitja hora que no vaig arribar ni a penjar, ni ho penjaré. Però algo així curt, així treballant, tranquil. Estic creant marca personal perquè no són més que els meus pensaments i les meves accions, saps? Després
al veure que vinc de... Jo tinc la cosa és tindre calma, saps? Clar, s'ha d'estar molt fort per dir triar quins pensaments, saps? Jo ara estic sapiguent escollir que ara el que em toca és vernissar i fer-me un vídeo. No puc estar corrent més del rellotge. No puc córrer més que el rellotge amb el cap. I això t'ho fa la distracció psicoactiva. O sigui, això és fatal, tio. Vaya tremenda... El que acabo de dir és brutal, bro. El que acabo de dir és brutal. Tu no pots córrer més que el rellotge perquè si no el cap va massa accelerat. I l'acceleració te les donen les substàncies psicoactives. Vale? Llavors, per això necessites estar net. Perquè si no estaràs malament. És molt fàcil. És molt fàcil. I quan entens el que has de fer i ho fas realment, i amb la certesa de que estàs avançant, ja tens la calma. Vale? I així és com s'avança. Al ritme. Al ritme, nen. Tremendo vídeo, tio.